Tornem ara a connectar en directe amb el centre de Granollers, on hi ha hagut un fort aiguat, i a la plaça Berenguer. I tenim a la Clàudia Serra, que ens pot parlar de les conseqüències d'aquesta pluja. Clàudia. Sí, Dani, us explicàvem en els titulars que us parlaríem de l'activitat que el grup dels Magnesi i els Macàgon de la Colla dels Blaus ha organitzat aquesta tarda aquí a la plaça Berenguer, una activitat familiar, però pocs minuts abans de poder connectar ha començat a caure moltíssima pluja, ha plogut amb bastanta intensitat aquí al centre de Granollers, fins i tot hem pogut veure algun gra petit de pedra i això ens ha obligat a haver d'aturar la connexió. Nosaltres no hem tingut tanta sort, però els Macàgon i els Magnesi sí que han tingut sort perquè justament han pogut acabar l'activitat just abans que comencessin a caure les primeres gotes. Crec que ho podeu veure en imatges. Durant tota aquesta tarda desenes de nens i nenes han anat passant per aquí, per la plaça Berenguer de Granollers. Ho han fet per participar en aquesta activitat organitzada pels Magnesi amb la col·laboració també dels Macàgon, una activitat en la que han pogut aprendre el ball de la rata, aquest característic ball del grup dels Macàgon, i durant el qual també hem pogut aprendre la llegenda de la Nessi, una llegenda del grup dels Magnesi de Blaus. Us ho dèiem, però de cop ha començat a ploure i ara ho podeu veure en imatges, la plaça Berenguer gairebé totalment deserta, la gent ha hagut de marxar corrents per no mullar-se i molta gent està o sota les petites taulades o dins dels locals que encara hi ha oberts a aquesta hora esperant que acabi de passar la pluja, almenys pel que nosaltres podem veure des d'aquí, però cap dany destacat per aquesta petita plujada.